amb la majoria ja han coincidit a la visita a l'exposició, però amb les que no haguem coincidit, ja que acabo d'arribar, doncs dir-vos que estem en la tercera setmana de Drets Humans a Tarragona. Estem just en els actes previs, perquè el fort de les activitats serà entre el 10 i el 17 de desembre. Estem aquí a la xerrada amb la Laura i la Maria, sí, sobre polítiques migratòries i drets humans al Mediterrani, però abans us deixo amb el Pepe Naval, que és la coordinadora de l'ONGES, que farà la lectura de manifest. Hola, bona tarda. Com a acte que està dintre de tota la setmana que fem sobre el dret, la tercera setmana dels drets humans, aquest és el manifest que hem elaborat. El manifest es diu "Diguem no a les guerres, defensem la pau". 10 de desembre de 1948, Nacions Unides aprova la Declaració Universal dels Drets Humans. Fa 75 anys, els mateixos que Israel ocupa Palestina. Malgrat que és un tractat d'una declaració i per tant no obliga al compliment dels seus continguts, no és vinculant, sí que representa un referent ètic internacional. És el primer document que considera tots els éssers humans lliures, iguals i amb els mateixos drets. Per altra banda, és un referent per a posteriors documents legislatius, que sí són vinculants, per als països signants, com el Pacte Internacional dels Drets Econòmics i Socials i Culturals i el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics. En la tercera edició de la Setmana dels Drets Humans, que organitza la coordinadora de l'ONGES de Tarragona amb el suport de la Regidoria de Cooperació de l'Ajuntament, volem reflexionar sobre dos fets antagònics. L'un, les guerres, que representen la destrucció en massa dels drets humans, que són la negació d'aquests drets. I l'altre, la pau, que és la condició bàsica per a la plena observança dels drets humans. Sense pau no hi ha drets humans. Totes les guerres, 33 conflictes armats el 2022, segons l'informe Alerta 2023 de l'Escola de Cultura de Pau de la Universitat Autònoma de Barcelona, totes les guerres provoquen morts, homicidis il·legítims, tortures, desplaçaments forçats, fam, destrucció d'infraestructures econòmiques, socials, familiars. És per això que diem no a les guerres. Diem no a les guerres perquè no volem beneficis a canvi de vides, perquè creiem que el rearmament desaforat només provocarà més mort, perquè l'increment de l'arsenal nuclear només es posa en més perill a mans de cada vegada més països. Diem no a les guerres perquè estem en un món perillosament sobrearmat, on la producció i venda d'armament genera un comerç de gran importància econòmica. Sense armes no hi ha guerra. No volem incrementar partides pressupostàries per finançar guerres. No volem que els bancs, on tenim els nostres estalvis, es dediquin a invertir en armament. Diem no a les guerres i als efectes que provoquen. Quantes morts hem de patir a la Mediterrània o al desert per adonar-nos que l'Europa fortalesa no és la solució, que per molts alts que siguin els murs i més tallen les concertines, així no s'aturaran els desplaçaments forçats, siguin per guerres, raons econòmiques o per el dret de les persones a migrar. Necessitem vies legals i segures ja. Donem-li una oportunitat a la pau. Defensem la pau com un procés estretament lligat a la voluntat de promoure la justícia i la igualtat. Defensem la pau, impulsem una nova cultura de pau basada en l'abolició de la guerra i el compromís d'arribar a acords pacífics que solucionin els conflictes. Defensem la pau, recuperem l'entesa, la solidaritat, la tolerància i la cooperació entre els pobles i les nacions, fomentar les aptituds per al diàleg, la negociació, el consens, la resolució negociada i pacífica dels conflictes. Defensem la pau. Fa massa temps que estem caminant al límit d'un penya-segat profund, mirant l'abisme d'una confrontació global. No ens adonem del perill. L'abisme ens pot retornar la mirada.
L'abisme pot ser el genocidi que està perpetrant Israel contra el poble palestí. Ho permetrem? Seguirem tancant els ulls davant tanta crueltat? A 75 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans, seguirem consentint l'eufemisme de la legítima defensa quan tots sabem i veiem que es tracta de l'extermini de tot un poble? No amb el nostre mal, no. Diguem-ne a les guerres, defensem la pau. Migratòries i drets humans al Mediterrani. Crec que com a introducció ha estat sobrada la que ha fet l'Antonio Sempere. Així que res, només presentar-vos a les companyes que ens acompanyen avui aquí. La Maria, que està al meu costat, és de la coordinadora Obrim Fronteres, i la Laura d'Open Arms. Elles ens parlaran, no, com ja s'ha dit, de la necessitat de tenir vies legals i segures i acompanyar els processos de guanyar drets, no?, amb què arriben les persones a casa nostra, a Catalunya. La Laura, que és la que li donaré primer la paraula, és responsable de comunicació de la ONG Open Arms, que és una entitat ja ben coneguda i reconeguda per totes vosaltres, que té per missió bàsicament de protegir en el mar a totes aquelles persones que arriben a Europa fugint dels conflictes bèl·lics, de les persecucions o de la pobresa. I per altra banda, la Maria és integrant de la coordinadora Obrim Fronteres, que és una entitat que va néixer en 2015 a Catalunya, davant del clam de benvinguda a totes les persones que arribaven refugiades en aquell moment del conflicte de Síria, però que més endavant es va fer més extensiu. Tenen com la missió aquella de generar el suport mutu i acompanyar les persones migrants i en cerca de refugi que arriben a Catalunya en l'accés als drets bàsics i a una vida digna. La idea és que elles ens facin dues intervencions d'uns 15 minuts de com s'afronten aquestes polítiques migratòries al Mediterrani, de quines són les vulneracions dels drets humans que hi ha al Mediterrani, i després puguem tenir una estoneta de debat i de poder compartir. Bueno, gràcies i els dono la paraula. Endavant. Hola, bona tarda a tothom. Ja l'Eva ja m'ha presentat, o sigui, ja... Voy allà. No sé si coneixeu Open Arms. A vegades són famosos perquè moltes vegades sortim a la tele i no en les millors circumstàncies. Open Arms, encara que pareixi una ONG molt gran i molt mediàtica, som, i l'Antoni ho sap molt bé, som quatre que treballem com 40 dia i nit, perquè treballem des del nostre començament en la emergència. Som una organització molt jove, 8 anys, com vosaltres acabo de veure, i que no estava planificada, no estava pensada. Totes les persones que van començar aleshores i que es van ajuntar després teníem una altra vida, ens dedicàvem a altres coses que no tenien molt a veure amb això, o res a veure, en el meu cas. Però davant d'una emergència humanitària com la que es va plantejar en el 2015, ens van aplegar a nosaltres i vam començar a fer coses. Si ens posem a dia d'avui, en aquests mesos, en aquestes commemoracions que estan vivint i que vivirem i viurem en aquests pròxims dies, commemorem el 75 aniversari de la Declaració Universal de Drets Humans. I en els propers dies veurem actes, declaracions, exposicions, i tothom s'omplirà la boca de drets i de drets humans. Quina paradoja que ara estem vivint un genocidi retransmitit en tots els mitjans de comunicació i l'estem veient i no passa res.
i els justifica. Com d'una banda veureu com ara tots seran commemoracions de què bé ho hem fet aquesta Europa que s'ha convertit en l'Europa fortalesa, què bé ho hem fet mentre estem veient dia tras dia tras dia com no hi ha un límit a l'absoluta deshumanització de l'ésser humà. Aquestes polítiques de deshumanització són les polítiques que nosaltres veiem al mar. Quan vam arribar fa 8 anys a l'illa de Lesbos, vam anar precisament, bueno, l'Òscar Camps, que és el nostre director, el nostre fundador, i el Gerard, quan van anar allà al setembre de 2015, van anar a causa d'una foto, la foto del petit Ailan, coneixereu aquella foto que ens va remoure tant a nivell planetari, un nen d'uns 12 anys, siria, que va aparèixer mort en una platja turca, no europea. Aquella foto, que va donar la volta al món, va sacsejar a tots i a l'Òscar, més com a persona, també com a professional, com a socorrista de platja, i va anar allà per ajudar. I va anar allà a fer el que sabia fer, que era salvar persones, no? Ajudar persones a la platja. El que va, quan vam arribar allà, al principi, pensàvem que tot això, perquè la sorpresa va ser quan van arribar a l'isla de Lesbos, que és una isla europea, una isla molt turística, de sobte vam veure que arribaven milers i milers i milers de persones amb pasteres des de l'altre costat, des de Turquia, que es veia a l'altre costat, a 10 quilòmetres de la costa de Lesbos. Com venien milers i milers de persones cada dia jugant-se la vida, persones que fugien de la guerra de Síria, la majoria d'elles. Ja feia 5 anys que la guerra de Síria estava en marxa i fugien d'allò i no podíem, i nosaltres veiem cada dia en el port de Mitilini com arribava el ferri del mateix lloc. Com en aquest ferri tu pagaves, nosaltres amb el nostre passaport europeu podíem pagar 20 euros i et portava d'un costat a l'altre en parell d'hores, màxim. Sin embargo, totes aquestes persones, milers i milers, o sigui, era terrible perquè eren generacions completes, avis, pares, mares, nens, molts, que podríem ser qualsevol de nosaltres, perquè quan els veies a la platja de Lesbos, veies iPhones, marques, zapatilles Nike, podríem ser qualsevol de nosaltres, i ens optaven, perquè a vegades ells ens demanaven per si un taxi, on podien agafar un taxi. Que era una gran paradoja. Era gent com nosaltres, amb una vida comú, amb nostres feines, amb nostres amics, amb nostres projectes de vida. Cada cop una guerra es talla a casa teva, i això ens pot passar a tots en qualsevol moment, i van haver de fugir. Diu als convenis internacionals que aquestes persones que fugen de conflictes, tenen el dret a refugi. Però quina paradoja, una vegada més, que totes aquestes persones que tenen aquest dret a ser refugiades i a tenir un refugi han de jugar-se la vida moltes vegades en un trajecte, perquè si no arribes en aquest lloc segur amb les dues peus, amb els dos peus, no pots demanar aquest asil. No es comprèn. Quan diu, no, és que les màfies, els traficants, els no sé què, qui són els traficants? Els traficants són les persones que, bueno, les persones que fugen d'una banda, que no tenen una altra manera d'arribar a un lloc segur que si no és poniéndote en manos d'uns mafiosos. Això d'una banda. Si tinguessin vies legals i segures, això no passaria, però perquè aquestes persones tenen dret. Ho diu la Declaració Universal de Drets Humans, ho diu en els convenis internacionals que s'han signat pel camí. Per què ho fan tot això? I arriben aquí i què troben? Un altre mur. Quan nosaltres vam començar, ja ens deien que rescatàvem els terroristes, que deies tu abans. Perquè, clar, vivim en un moment on l'odi, el discurs de l'odi, està a tot arreu. És molt més fàcil odiar el diferent que intentar comprendre la història d'aquesta persona.
Nosaltres al principi vam viure, clar, som molt joves, no veníem d'aquest món, i clar, tot ens sobtava, perquè nosaltres pensàvem, de fet, nosaltres vam començar com a organització, érem tots voluntaris i voluntàries, i vam decidir que anàvem a ajudar cadascú amb les coses que sabíem fer. Jo en aquell moment sabia, jo venia del món editorial i sabia escriure i algo de fotos i no sé què, i jo li vaig dir a l'Òscar, bueno, o sigui, tu estàs vivint una realitat que és brutal, milers i milers de persones estan jugant la vida, però això no està sortint als mitjans. S'ha de saber, perquè les coses canvien, s'han d'explicar, s'han de saber, perquè si no passaran una vegada i una altra vegada. Tu pots salvar la vida a milers de persones, però si no fas alguna cosa, si no poses ja el focus per canviar-ho, el que fan fotoperiodistes com l'Antonio, mai canviaran. I en aquell moment estaven criminalitzant aquestes persones que fugien, però és que un pas més enllà, nosaltres creiem que no es podien, que no hi havia mitjans. La Grècia en aquell moment estava enmig d'una crisi econòmica molt, molt forta. Però clar, el 28 d'octubre del 2015 va haver un naufragi més gran del mar Egeo fins ara, i allà vam veure com els guardacostes grecs, com a Frontex, com a els militars no feien res. Qui estava a l'aigua salvant aquelles vides, més de 300 en aquell rescat, érem nosaltres, que érem quatre voluntaris que havíem arribat allà amb dues motos d'aigua, i els pescadors que van arribar en aquell moment. En aquell moment es van adonar que no és que no hi havia recursos, és que hi havia una inacció deliberada per part de les administracions, per part d'Europa. D'aquestes vides no tenien importància. Si morien no passava res. I de fet, perquè nosaltres no volíem permanèixer, nosaltres volíem ajudar que el problema es solucionés i desapareix a lo nostre, cada un a lo nostre. Que ingenuós. Que vam veure que aquesta criminalització cap a les persones que recollíem aleshores, després va anar més enllà i van començar amb los bulos i les fake news cap a les organitzacions humanitàries que estem allà. Que si somos traficantes, los taxis del mar, el efecto llamada, les mil i una coses. I així va i no canvia, i cada vegada és més gran. I què està passant? El que explicava abans l'Antonio. A Europa cada vegada és més una Europa fortalesa, no és una Europa d'acollida, i utilitza el mar com una eina, com un mur. És un fosso on allà, si no portes algú al mig del mar, tu no saps el que passa allà. Ells sí que ho saben, perquè el Mediterrani, sobretot el Mediterrani, és el mar més militaritzat i escanejat del planeta. Però les pateres se pierden, no passa res. Nosaltres, les organitzacions humanitàries com la nostra, si estiguéssim allà al mig del mar amb aigües internacionals, sempre hem de recordar que estem en aigües internacionals, que són aigües de tots, no d'unos sí i d'unos no, i que en el mar no hi ha migrants. En el mar, segons la llei marítima internacional, hi ha nàufragos o navegants. La situació administrativa que donaran o que tindràs serà en el moment que tu arribes a un país, a aquest país et dirà la situació administrativa que tens, perquè això depèn de la política i de l'estat que rebrà aquesta persona. Quan es diuen a nosaltres que si som els taxis del mar, que no sé quantes, hem vist tantes coses. El que hem vist, i sobretot el que hem vist durant aquests 8 anys, és com aquesta externalització de fronteres que fa Europa, és a dir, Europa no vol manxar-se de sangre, no. Què fa? Paga a tercers països, hem vist a Marruecos, a Turquia, en el 2016, quan es va tancar la ruta dels Balcans, que va pagar milers de milions. Després Líbia, i ara tenim a Túnez també. Cada vegada més paga a tercers països tots aquests diners amb els nostres impostos. O sigui, estem pagant tots nosaltres, i per això tots som responsables, i per això també nosaltres hem de demanar comptes als nostres polítics. I amb aquests diners estan fent murs més alts i tota una maquinària perquè aquestes persones no arribin, no per protegir els seus drets. Perquè quan estan pagant a Marruecos amb un dictador, quan estan pagant a Turquia amb un dictador, quan estan pagant a Líbia
que és un estat fallit, que hi ha tres milícies que estan barallant pel poder, quan legitimitzen una d'elles i els donen patrulleres, diners, per fer camps de detenció on hi ha informes, molts d'ells de la ONU, de Metges Sense Fronteres, de tantes organitzacions internacionals que diuen que en aquests camps s'estan torturant, abusant, violant a les dones i els homes, a tothom, i que això passa amb els nostres impostos, això no surt cap lloc. I està passant. I quan diuen que són els traficants el que porten totes aquestes persones, perdón, qui són els traficants? Qui porten aquestes persones que no tenen una altra manera d'arribar a un segur? O els governs que estan intercanviant diners perquè no arribin? Perquè està clar que Europa, pagant en aquests tercers països, les da igual si els seus drets, els drets d'aquestes persones, estan protegits o no. Evidentment, i Líbia és un clar cas, nosaltres el veiem cada dia que estem al mar quan recollim al mar persones, sabem que allà s'estan vulnerant sistemàticament els drets humans. Sabem que l'esclavitud és un dels tràfics, és el tràfic més important que hi ha, bueno, el tràfic d'armes, tràfic de persones, tràfic de petroli. Sabem que el petroli de Líbia està compromès els propers 4 o 5 anys en Itàlia. Per això hi ha un acord entre Itàlia i Líbia, també. Per això els mal llamados guardacostas líbios capturen les persones que estan intentant fugir d'aquest infern i tornar-los al mateix lloc. I nosaltres, les ONG, som l'efecto llamada, som els taxis al mar, som els traficantes. Nosaltres estem al mig del mar. O sigui, imagineu-vos com si estiguéssim a Mallorca i algú volgués sortir d'aquí. O sigui, no, no tenim manera de poder ajudar. I aquestes persones tenen dret a que les seves vides siguin protegides al mar, com qualsevol persona, perquè, repeteixo, no hi ha migrants o no migrants al mig del mar, solament hi ha naufrags i navegants. I què està passant ara mateix? Faig una mica d'update. Ara mateix el nostre vaixell... Bueno, ara mateix, mira, una cunya publicitària per a Tarragona. Ara mateix tenim a l'Open Arms precisament amb una exposició que commemora aquest aniversari de la Declaració de Drets Humans a Barcelona ara mateix. I la setmana vinent, a partir crec que és del dia 4 o 5 de desembre, vindré aquí al Port de Tarragona i el podreu visitar. No només aquesta pequeña exposició que portem a sobre, sinó visitar el vaixell i una mica viure i una mica i també sentir el que aquest vaixell de més de 50 anys, les més de 8.000 persones que hem salvat amb aquest vaixell. Dit això, aquest vaixell de l'Open Arms, que tornarà al mar el dia 22 de desembre, la propera missió, cada vegada que rescata, ara mateix, nosaltres rescatem aigües internacionals. No hi ha llei més important que la llei del mar, és la més antiga, la llei, el dret internacional marítim. Nosaltres, quan estem al mig del mar, evidentment, aquesta llei diu que si tu veus una embarcació que està en perill, has de deixar-ho tot. Qualsevol vaixell, no un vaixell humanitari, qualsevol, un ferri, un velero, un mercante, da igual, has deixat de fer el que estàs fent i anar a socórrer en aquest vaixell. Aquest és el principi bàsic d'això. Què passa? Ara tenim a Itàlia un govern feixista, tal qual, la senyora Meloni, i què fa? Ha fet un decret, però un decret que és a nivell nacional, a nivell d'Itàlia, que diu que les organitzacions humanitàries només podem fer un rescat quan estem al mar. O sigui, posem que ja sabem que tenim tres compagues a les darreres dues missions i tenien més de tres avisos d'embarcacions en perill. Vam arribar a la primera, als 10 minuts ens van donar un port per desembarcar, perquè quan tu fas una operació de salvament t'has de donar el port segur més proper. Fem aquest rescat, aquest primer. Penseu que nosaltres estem al sud de Sicília, entre Líbia i Sicília. Es van donar el port segur de Carrara. Carrara, perquè situo, està al costat de França, que són 4 dies de navegació per anar des d'on estàvem fins al port. Què passava? Fem aquest primer rescat,
I, evidentment, els volíem assegurar que algú hagués anat a fer aquests altres dos rescats d'aquestes dues embarcacions, com per aquí, perquè nosaltres cada pas que donem, cada acció que fem, totes les autoritats italianes de Malta, de Túnez, de Líbia, tothom està informat de què fem i, a més, portem estem localitzats, diguéssim. Com no van tenir cap resposta de que cap autoritat hagués fet aquest rescat, vam anar nosaltres, vam rescatar una segona i una tercera. Quan vam arribar al port de Carrara, 4 dies més tard, o 5, es van bloquejar. Es van bloquejar 20 dies, un bloqueig administratiu, més una multa de 10.000 euros. Bueno, vam anar, ens van alliberar, com no poden fer res contra nosaltres, perquè els únics que estem complint la llei som nosaltres i les organitzacions humanitàries que estem allà, perquè hi ha una inacció deliberada des d'Europa, no ens poden dir res a nivell judicial. L'únic que poden fer és un bloqueig administratiu. Molt bé. I la segona vegada va passar el mateix. La darrera missió es va repetir el mateix. Hi havia més d'una embarcació en perill i vam haver d'anar a rescatar, i quan vam arribar a port ens van bloquejar una altra vegada. Què passa? Quan sortim la propera vegada, al mes de desembre, ens l'ajudem a una carta, perquè la tercera vegada, segons el govern italià, si desobeïm una altra vegada, el nostre vaixell pot ser bloquejat durant 2 o 3 anys. Cada vegada que nosaltres ens ha passat això, hem fet un recurs, con lo cual els nostres recursos no és només per salvar vides, sinó també per tenir tot aquest recursos legals, uns recursos que sabem que guanyarem, perquè la llei marítima internacional està molt per sobre d'un decret nacional, i al final segur que guanyarem, però el que aconsegueixen és tenir-nos fora del mar, allà, perquè no només salvem vides, sinó el que fem és denunciar el que la Unió Europea no està fent el que hauria de fer, que és protegir la vida de totes aquestes persones. Recordar només que aquest any, que sàpiguen, hi ha més de 2.500 persones que han perdut la vida en el mar, i que la nostra finalitat, el nostre objectiu és denunciar tot això, però sobretot humanitzar totes aquestes persones que perden la vida, que tenen dret a ser protegides i que l'únic que han fet malament és néixer a l'altra banda del mar, però que tots i totes tenim el mateix dret i ho hem de defensar, ho hem de lluitar, i jo crec que entre tots i totes hem de fer que les coses canviïn, i solament nosaltres podem fer aquest canvi, perquè és l'única manera que els governs canviïn. Així que moltes gràcies. Gràcies, Laura. Sí, de fet, crec que amb l'exposició també hi ha un àudio nostre, o sigui, estem connectades sí. Per tot arreu. Doncs sí, una mica... Sí, crec que aquest aniversari, no, dels drets humans ens porta a preguntar els drets humans d'aquí i per aquí, no? Com explicava una mica la Laura. Totes aquestes dificultats per arribar, no? Perquè molts ja no arriben ni a creuar el mar, quants es queden pel desert, quants es queden a països anteriors, Líbia mateix, no? Però és que quan arriben aquí tampoc no reben una acollida, sinó que el que reben és bàsicament un rebuig, creiem i afirmem que és intencionat, perquè aquest missatge arribi a les persones que arriben, però també a les persones que en origen poden estar pensant en abandonar els seus països perquè nosaltres, com a europees, estem saquejant els seus recursos, bàsicament. I per tant, què passa quan arriba una persona aquí? Posarem el cas d'Espanya, no? Posarem una persona que ha arribat per Canàries, que és una de les situacions més habituals ara mateix. Quan arriba aquí és retinguda durant 24-72 hores per filiació, que es diu, que vol dir identificar aquesta persona. Això pot passar perquè posin el teu nom malament, posin la teva data de naixement malament, posin un nom que no és, amb totes les dificultats de documentació, per exemple, que després això comporta. Després d'aquí, en el millor dels casos, et passen el que es diu una acollida humanitària, en els millors dels casos, que et dona dret
estiguis un mes, perquè per exemple sabem que hi ha persones aquí a Tarragona o a prop que estan en aquestes situacions, un mes en acollida humanitària per una entitat pagada pel govern, pagada per totes nosaltres, amb allotjament, manutenció, però ens preguntem quin assessorament jurídic, algú els està explicant quins drets tenen aquestes persones, algú els està explicant amb un idioma i amb un llenguatge que comprenguin. A nosaltres ens costa entendre les lleis, no em puc imaginar que acabes d'arribar fa dos dies a un lloc nou i algú t'està dient que sí, no tienes que pedir, però si pides así no vale, si pides así tampoco. Aleshores, ara mateix tenen un mes per buscar una alternativa. Algunes tenen familiars aquí a Europa perquè no són les primeres que han migrat i perquè òbviament nosaltres també tenim familiars en altres països, per què no? Mentre que les que no tenen cap recurs, doncs tenen un mes per buscar-se la vida. Aquest buscar-se la vida passaria per, com dèiem, moltes d'elles fugen de conflictes, fugen de vulneracions de drets humans, de la mutilació genital femenina, fugen de matrimonis forçats, fugen de l'esclavitud. Segons la normativa, per exemple, nacional, no, la llei d'asil recull totes aquestes situacions, però ara mateix és impossible accedir al procediment d'asil. Per tant, a la pràctica, el 99% de les persones que arriben no poden demanar asil. I així estem des de la pandèmia, mínim, i cada cop a pitjor. Això en el cas de que s'assabentin que tenen dret a demanar asil, no? Perquè nosaltres arribem, jo m'imagino, a mi em deixen d'un dia per l'altre a Dakar, primer jo parlo una mica de francès, si no ja no sé què faria, però he de saber com funcionen les coses en aquest lloc nou on acabo d'arribar, no? Per tant, si algú t'explica, dius, vale, doncs ara vaig a fer això que jo encaixo en aquest perfil, per tant, vaig a demanar asil. Doncs no, no es pot, perquè has de tocar un telèfon, per exemple, aquí a Tarragona no s'agafa mai aquest telèfon, altres llocs va per internet i tampoc no funciona mai, per tant, tu tens un dret, però no el pots exercir, per tant, no serveix de res. Què passa? Que les persones acaben quedant al carrer. Creiem que això també és voluntari per contribuir en aquest discurs de ens estan envaint, és que no veieu que venen aquí i estan pel carrer, és que no és com pobres víctimes que mireu que sols estan al carrer quan en realitat això està provocat per les administracions mateixes que no donen accés als drets, no? I tot això només potser és en els tres primers mesos, diguéssim, no? I tot això és un sistema que passa aquí però està legitimat, no?, a nivell europeu. Tant és així que ara mateix s'està negociant un pacte europeu de migracions i asil que justifica i legitima totes aquestes violències que s'exerceixen sobre les persones migrades, no? Que només arribar puguin decidir si aquesta persona té dret o no a demanar asil, que els països puguin decidir si acullen o paguen altres països perquè ho facin, que et puguin detenir quan ja portes anys en un territori i dir retornar-te al teu país. Tot això és el que ara mateix està negociant la Unió Europea en representació suposadament nostra. Meva no, però ahí van. Aleshores, amb tot això, aquestes persones òbviament no marxaran perquè on han d'anar tampoc no poden tornar als seus països i tampoc no tenen res que els lligui en els seus països. No tenien, com deia abans Antonio, no? Si tampoc no tenen res allà, és que no tienen nada que perder. Entonces ya me da igual, yo voy a lo que sea. O sigui, tot, o sea, menos es nada. Entonces, tot allò que tingui ja estarà bé. I per tant aquí és on comencem a articular la xarxa comunitària, perquè aquestes persones tenen dret a poder seguir formacions, haurien de tenir dret a treballar, ho hauran de fer en l'economia informal perquè com que no poden regularitzar la seva situació, ho hauran de fer en l'economia informal. Però quina és aquesta economia informal? La que sosté la vida? Són aquells que recullen els aliments al camp? Són aquells que cuiden de les persones grans a casa seva? Són aquells que estan carregant i descarregant caixes en magatzems perquè això després arribi a les botigues? Però això no és tan mediàtic i per tant no interessa, però crec que és interessant que fem aquestes reflexions de quin és el paper que juguen aquestes persones encara que no estigui reconegut, perquè legalment no estan enlloc, però com que no poden accedir a altres feines, doncs el que fan és fer aquest tipus de feines que al final són les que sostenen la vida, no? Què més necessiten? Empadronar-se. Quin gran tema, l'empadronament.
per nosaltres és un paper molt fàcil d'aconseguir. Tu vas i dius, hola, jo tinc aquí, jo visc aquí i a mi m'empadrona, vale, ok, todo bien. Però si tu dius Mohamed o si tu dius Naima, doncs igual no és tan fàcil. I llavors aquí, però llavors aquest contracte és teu o no és teu, o tu vius aquí o t'ha autoritzat algú, i més amb la crisi d'accés a l'habitatge que vivim ara mateix, ens passa a moltes de nosaltres. Si no pots regularitzar la teva situació, si no tens un contracte de treball, no podràs accedir a un contracte de lloguer i, per tant, el que fem moltes de nosaltres és compartir habitatge amb altres persones. Si tu vas a l'Ajuntament amb un document, sense documents que diguin jo visc aquí, tindràs bastants problemes, ja t'ho dic jo, perquè he estat parlant fa un moment amb les companyes d'aquí de la Red Antiracista de Tarragona, per tant, tindràs bastants problemes per poder empadronar-te. Si no t'empadrones, tindràs dificultats per poder anar a l'hospital, coses tan fàcils com anar a l'hospital. Tindràs problemes per després regularitzar la teva situació, no? Amb la qual entrem en uns bucles de que tu no t'empadrones, per tant no pots justificar quan la teves portes aquí al país i per tant no et pots regularitzar. Bueno, però aquí quedem, si tampoc no em deixa embarcar-me. Recordem que el padró és un registre de les persones que viuen al municipi. Res més, no et donen un premi, no et donen diners, no et donen un certificat, simplement, i que creiem que als ajuntaments els interessaria saber quantes persones viuen al municipi. Tu, com a alcalde o alcaldessa, hauries de saber si has d'atendre una població de 10 persones o de 500, penso. En tot cas, tot això, també hi ha més de 35 municipis de Catalunya que tampoc ho estan complint. I això empenya les persones a viure en situacions d'infrahabitatge, en situacions de feina irregular. Llavors, com que tindre aquest drama, no volia ser molt pessimista, com deia la Laura, què ens toca? Ens toca organitzar-nos, perquè al final som veïnes, no som persones que estaran aquí de pas, són persones que venen aquí per quedar-se, per construir vides, per construir comunitats, i que totes nosaltres com a europees tenim passaports amb els quals podem viatjar i som expatriades, però altres les considerem migrades, no? Aleshores, què podem fer? Nosaltres el que fem és teixir xarxes, sobretot, no? I crec que durant el confinament va semblar que sortíem d'aquest bucle com tan salvatge i començàvem a apostar pel suport mutu, i això ho hem perdut en algun moment des que hem tornat com a les nostres noves realitats. I nosaltres el que apostem és per intentar reprendre una mica tot això, no? Tornar aquestes arrels més de veïnes, de comunitat, i donar suport mutu, que no vol dir donar caritat, no vol dir ajudar, sinó a mi potser m'interessa millorar el meu francès perquè m'ajudarà a tenir una feina en un altre lloc, o simplement conèixer una persona diferent que m'aportarà coses que potser altres no m'aporten, no? I com ho podem fer això? Doncs acompanyant amb el padró, per exemple, crec que és una cosa bastant important, bastant fàcil de fer, és a dir, nosaltres podem tenir, gràcies a l'idioma, un coneixement molt més accessible a tots aquests tràmits, mentre que a moltes persones que arriben se'ls complica. Després també, doncs això, informar, no? Si trobem algú, de dir, vale, tu saps on està, doncs totes tenim recursos, que sí, Càritas, que sí, Creu Roja, que sí, Rubé, compartir la informació, no? Una mica, perquè així les persones puguin també ubicar-se. Crec que molts cops ja són tractades amb una violència i un racisme institucional molt gros, com perquè també les veïnes donem aquesta resposta, no? Per tant, poder fer aquesta xarxa és important. També per poder fer denúncia, perquè en aquests acompanyaments veurem que, tot i que llegirem la normativa per accedir al padró un cop més o per poder demanar asil, després veurem que això no es compleix. Doncs, per tant, nosaltres podem aprofitar els nostres privilegis com a persones amb documentació blanques europees per denunciar que les administracions no estan complint amb aquests drets, no? Igual que elles ho fan, diuen el dret humanitari, el dret marítim diu això. Doncs aquí al territori també tenim responsabilitats, també tenim privilegis i ens toca, ja que ens alimentem dels aliments que venen d'altres països, ja que fem servir els materials que venen d'altres països que fan que aquestes persones marxin, què menys que posar els nostres privilegis al servei dels drets de totes, no? Perquè també pensem que és perillós, perquè avui
són les persones que no tenen un contracte, però a lo millor demà, si comencem a retrocedir, no? Fins a on? Ah, no, és que les rúbies no se poden empadronar, o sigui, saps? És molt random, no? És molt aleatori, no? I després amb petites accions, que crec que sortien en el manifest, no? Les nostres accions diàries de consum, on tens els teus diners? Què passa quan tu tens els teus diners en un lloc i no en un altre? On vas a comprar, i que tampoc no vol dir que totes podríem estar analitzant les nostres accions diàries. No es tracta de que comencem a fer una llista a veure què fem bé i què fem malament, no? Però donar una volta a com impacten les nostres accions de consum diari a la vida d'altres persones és interessant, perquè ens adonarem només amb les etiquetes, per exemple, dels aliments, o només amb veure què fa el banc amb els teus diners, podem veure doncs, que això no es queda aquí, sinó que té un impacte molt més gran i que arriba a altres persones. A molts dels pobres aquí a Tarragona, crec que un dels avantatges és que hi ha col·lectius, hi ha persones que estan organitzades, per tant, crec que és interessant poder teixir aquesta xarxa i tornar a partir del suport mutu. No? Estan aquí, són les nostres veïnes, donem oportunitats, no? Intentem acompanyar, no des de l'assistencialisme, sinó per garantir els drets que tenen les persones, que tenim totes, perquè demà ens pot passar a nosaltres, no? Un dels paradigmes és que amb Ucraïna ho vam veure tot molt fàcil i tot molt ràpid, no? Activem una directiva i tothom arriba aquí, té un lloc on dormir, té un padrón que et dona setmana, alcohol als nens, i està fantàstic, és que és meravellós. El tema és que o ho fem per totes o no té cap sentit, o és discriminació directament, no? Per què no ara estem obrint corredors humanitaris perquè vingui tothom de Palestina? Ah, bueno, és que som musulmanes, no sé, és que bueno, és que... Bueno, ahí ya tenemos debates, no? És com més enllà de la logística en si, però vull dir, com a concepte, hem vist que és possible, però en canvi no s'aplica per tothom. Bueno, per tant, que també com deia la Laura, això no es canviarà per les polítiques europees, ja veiem que no va cap aquí, el Pacte Europeu de Migracions i Asil és encara més restrictiu o legitima aquestes violències que ja estan passant, no? Les persones que estan aquí a les fotos pujades a la valla podrien demanar asil. Què passa, que això no es compleix? Jo, senyor policia, quiero pedir asilo. Sí, sí, vaya, vaya, o te bajas en media hora o te bajo yo. Llavors, bueno, al final la manera de poder canviar les coses és entre totes i des de baix, perquè si totes fem acompanyament, si totes fem denúncies, si totes diem no, és que això és així, al final qui vota la gent que està dalt som nosaltres, alguna cosa ha de passar. Doncs com per acabar amb una mica de positivitat, una mica d'ànims, no? Crec que és important això i que bueno, que al final i som moltes que estem a molts llocs, però crec que això també és un avantatge. Si les que estem en el moviment feminista també ens impliquem en l'antiracisme, les que estem en el moviment ecologista també ens impliquem en el feminisme, al final tot s'intersecciona i per tant, si teixim una gran xarxa de solidaritat i de suport mutu, potser ens en sortim millor. Perdón. Sí. María, más claro, nadie puede hablar. Pues, no, que no son... Porque yo te digo... ¿Se lo diu bé? Necessiteu anar, no? Yo vivo en Salou. Sí. Y a los escolianos, hotel de 4 estrellas, todo completo. Cuando me dirían mis paisanos sirios, están en el mar allí para morir. Y este derecho humano, esta es la Unión Europea. Y aparte tenemos que saber siempre que fascismo, nazismo, racismo y nazismo nació en Europa. El pueblo una cosa, los gobiernos otra cosa. En la guerra en Irak... Nosotros en Open Arms, más allá de... Nosotros nacemos como socorristas y nuestra esencia es socorrista, pero... Como denunciamos y queremos que haya vías legales y seguras para todo el mundo, en el momento en que surge la invasión de Ucrania por parte de Rusia, nos ponemos como locos a tejer alianzas para poder, ya que en aquel momento las administraciones eran favorables, tejer algún tipo de corredor para ayudar.
En aquel momento, cuando estalla en marzo del año pasado la guerra de Ucrania, montamos un dispositivo, un equipo en Varsovia, nos aliamos con una organización, una persona que tiene un 787, un Boeing 787, que cabe en 240 personas, y como aquí la gente estaba encantada de poder acoger personas ucranianas, maravilloso, bueno, nos pusimos a trabajar diplomáticamente, bla, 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 y yo recuerdo principios de abril, creo que fue, teníamos el primer corredor humanitario de 244 personas que iban desde Varsovia a Barcelona y a Madrid. Montamos el avión con todas las facilidades diplomáticas, logísticas, etcétera, etcétera, en cuestión de 48 horas, una locura. El mismo día que teníamos ya montado ese avión para venir a Barcelona con 244 mujeres y niños, básicamente, porque ellos estaban, los soldados se quedaban en el frente, teníamos en medio del Mediterráneo central con más de 150 personas de Sudán, de Eritrea, de Etiopía, de Camerún. Había que ibas viendo país por país todos los conflictos de los cuales esas personas estaban huyendo. Y llevábamos 10 días pidiendo puerto, un tiempo horrible en el mar, y no nos daban, y la misma Unión Europea no nos daba puerto para esas personas. Las personas ucranianas en 2 horas estaban en un sitio seguro, en una familia de acogida, en una entidad de acogida, y estas pobres personas estaban en medio del mar que no nos daban. ¿Por qué? Negros y pobres. Esa es la respuesta. Sí, sí, exactamente. No, no sé si conmigo. Moltes gràcies, a la Laura i a la Maria, que ja la conec a la caravana. I bueno, moltes gràcies per l'exposició, està tot molt clar i m'ha agradat molt, també. Encara que sigui un discurs una mica trist, no? Més que pessimista, perquè no és realista i que hem de passar les accions. Normalment el que em preocupa més quan fem accions, quan fem manifestacions, concentracions, quan vam anar a Canàries, per exemple, amb la caravana, o aquí a Tarragona, quan hem fet diverses activitats, em preocupa molt el discurs d'odi que hi ha molt calat a la població. No? Quan vam recollir signatures pel projecte de la regularització, ja, que ens plantàvem a la plaça del Mercat i taula per taula anàvem recollint signatures, hi havia moltíssima gent que estava en contra de que la gent vingués aquí i menys encara que es posés a treballar. O sigui que aquí també van rebre molts indicatius, molts indicadors de la necessitat de desmuntar aquest discurs fàcil d'odi que ens prendran la feina, que... i aquesta Europa de la Fortalesa queda legitimada també d'alguna manera. No? Ens sentim segures i segurs perquè ja tenim una Europa blindada, no? I que cada vegada s'estan externalitzant més aquestes fronteres, el Níger, que ja és el primer punt de partida del Níger, i que això obliga a passar pel desert o obliga, no? A anar pels alts a les persones. No? I això també ho està provocant la mateixa població, que s'hauria de... que hauríem de fer també molta tasca de sensibilització per poder-lo desmuntar i crear realment un teixit, no? És un debat molt gran. Crec que ara mateix rebem molts inputs per molts canals, perquè al final el poder li interessa mantenir el poder, no? I per tant ens fan creure que ens hem de barallar per aquestes molles que queden, no? De, no, és que va venir per a quitar-te treball, no, cal dir. No passa nada, però no. Aquesta persona va passar almenys 3 anys per poder treballar d'una forma regular, almenys. I quan arribi a treballar no traurà la feina a tu, sinó que et pot condonar fins i tot per què estem jutjant a les persones. Igual aquesta persona obre una empresa i et dona feina a tu. Perquè a veure quins són els més xulos del barri o com. Aleshores, hi ha aquesta part de discurs que crec que és difícil i que sí que hi ha la tasca d'intentar desmuntar-lo, però l'altra també és com, bueno, vale, l'intento desmuntar, però mentrestant vaig fent, perquè també hi ha un tema que és que al final qui vota? Qui té dret a vot? Persones nacionalitzades, persones amb DNI, per tant, bueno, mentre intentem regularitzar les persones, intentem com que tinguin el màxim de drets, també elles tindran més a dir. També és el poder de poder participar, no? Perquè qui és qui té poder
poder de poder transmetre aquest missatge a les persones que tenen capacitat, sobretot econòmica, que controlen mitjans, que tenen... Llavors, potser si incorporem també més persones migrades, racialitzades a les escoles, si incorporem persones més migrades i més racialitzades als espais de lleure, per exemple, no? Que és, quin paper tenen les persones que arriben? És que igual les estem excloent també socialment, no? Perquè considerem que no són prou vàlides, que necessiten aprendre més l'idioma, que necessiten... I potser sí, però potser hi ha un procés que podem acompanyar en aquest sentit i obrir aquests espais a que hi hagi aquesta participació, perquè molts cops, per més que t'ho diguis, no? Hi ha aquest atípic de la vecina de es que los moros, pero bueno, Mohamed es majo, el que vive aquí, ¿no? Que es como, ah, espera, que igual no, no era lo que m'havien contado. Llavors, potser hi ha aquesta part d'intentar trencar el discurs, però al final, quan ho vius, és diferent, perquè tens aquí davant la persona i igual, aunque sea de Afganistán, no son un talibán, porque al final es majo y me está hablando de otra cosa y tiene una familia y... ¿no? Y es que... Llavors, bueno, crec que aquí hi ha aquesta tasca també comunitària d'intentar obrir aquests espais, d'intentar promoure la participació. No només jo t'acompanyo, sinó vine a fer castells, vine al meu grup de no sé què, jo vinc al teu espai on us reuniu, no sé, com intentar fer aquest intercanvi, perquè al final tot passa pel poder de comunicar-se i de decisió i de participació, crec. O sigui, a més de, que hi ha una part que sí que hem de desmuntar, però també de gastar molt, per tant, anem a pensar coses com més pràctiques. Sí, no, i d'altra banda està l'educació a les noves generacions, perquè nosaltres el que podem fer és això, no? La situació que tenim, les eines que tenim, la conjuntura que estem vivint, el que podem fer, però al final, els nens que estan a les escoles, les nens i les nenes que estan a les escoles ara, seran els polítics del futur, els dirigents del futur, els metges, advocats, polítics del futur. Clar, si aquesta part d'humanització, de sensibilització, d'empatia, de tenir l'empatia als drets humans i el sentit crític al mig de com a eines i valors en la seva educació, el futur serà diferent. Nosaltres ho hem fet molt malament, les nostres generacions. Hem amagat la memòria històrica. O sigui, en aquest país teníem una memòria històrica que no està tan lejos. O sigui, la guerra civil, por Dios. O sigui, que nosaltres també vam ser refugiats una vegada i no cal. I és això, perquè al final recuperar aquesta memòria històrica, treballar-la, al final fa que no es repeteixin els errors del passat, que ho estem veient ara mateix. O sigui, jo crec que és superimportant això, portar-lo a les escoles i que des dels estudiants i des dels centres escolars, i, bueno, és la manera també que a poc, i això és una cosa que amb molt de temps i moltes dècades, és la font del canvi, al final. Sí, no res, jo, pues, el fill del que acabes de dir, Laura, és que, bueno, la meva, un pensament en veu alta és això, mentre escoltava la vostra exposició, el que manca aquí és sensibilització i el que deies tu, la història, no? On som i d'on venim i què és el que ha passat, i quan tu dius, bueno, sí, explicàvem, no?, la situació que ha passat entre quan fem, si em permeteu dir, refugiat o gent que arriba amb una situació de necessitat de primera i de segona categoria, no? I que això no pot ser, perquè aquí al final tots som persones i que això no s'hauria de permetre, i que el que necessitem és, tu has dit, fer xarxa i la difusió i el treballar a nivell comunitari, perquè clar, hi ha molta, jo no diria insensibilitat, sinó més bé desconeixement i por, perquè el desconeixement crea por i la por te paralitza i tu dius no, perquè vindran i faran, i la delinqüència i tal, i és tot això, no? Per tant, jo crec que el que necessitem és, pues, això, obrir fronteres a tots els nivells, des del cor, des de la ment, des de físicament i políticament i administrativament. És això.
Aprofito per fer una falca de les companyes de Tarragona. Tenen muntat el Cafè Migrante, la xarxa antiracista de Tarragona, per fer acompanyaments. Busquen a persones que es vulguin implicar. Ahí lo dejo. Vull dir que si tenim ganes de fer coses, hi ha coses per fer. I on són? Ara mateix no te lo digo un moment. Nosaltres som la coordinadora de l'ONG, sí. Jo no sé si els meus companys saben on estan. No, però... Perquè estaven aquí a la taulada, però ara ho han tret i ho fan amb la red antiracista de Tarragona i tenen un local com un, oh, un bar... No ho sé, ja ho sé. Aquí, ara tinc. Calle Redding, 39? Sí, sí. Donde està este? Sí, és una... El pròxim dia és el 28 de novembre. El mercat s'ha comprat. Sí, el que baixa fins a... Us vull veure tots allà. Passaré llista, me van a dir qui no sé qui no. A veure, jo penso que és que és molt difícil perquè, a veure com ho explico, hi ha unes llegendes, per exemple, que els emigres... Jo he estat mestra d'escola en un barri on la majoria de gent ha vingut emigrant. Ells venien d'Andalusia i ara estan tots els marroquins. I hi ha una manera... O sigui, és no se parla, no... Jo sempre dic que el desconeixement és molt, molt. I després, comencen a dir que això, que a les escoles les donem tots gratis a la gent i això es corre per molts de llocs. Jo moltes vegades estic dient que jo he estat directora i això que esteu dient és mentida. O sigui, no hi ha totes aquestes coses. Però arriba molts mals, lo dels mitjans de premsa, lo dels mitjans que per molt que tu vulguis treballar, ho dic perquè des de... Per molt que tu vulguis treballar des del dia de l'escola, hi ha aquesta llegenda, que no hi ha manera, que no se sap com... jo, per exemple, t'explico. Vienen i hi ha nens. Hi ha nens que un dia les vaig dir, oh, mira, estos moros, no sé què. Digo, vine a veure, posa les teves mans, vaig fer així una estra de todos ensenyar les mans. Hi havia dos nens que les seves mans eren més fosques que les de los marroquins. Però bueno, les explico i no sé què i no sé quants, i després viene, diu, d'on eres tu? I me diu, els meus avis van venir de Ceuta. I dic, bueno, i li dic, escolta, pues imagina on estan, bueno, fent tot això, i l'altre dia ven el nen i me diu, ha dit la meva via que no me tornis a dir això perquè Ceuta és d'Espanya i no sap, o sea, te vull dir que ja, això en un barri on la majoria de gent ha vingut, o sea, Bona Vista és un barri on tothom va venir de fora. I clar, i ara hi ha una divisió enorme i això també té la culpa de les administracions perquè hi ha una escola concertada i una escola pública i llavors és que, ho dic perquè quan parlàveu de les escoles sí que hem de fer molt, però avui en dia jo sempre he pensat que és en l'escola on podríem fer tot aquest treball, perquè el Mohamed, quan són petits, és el seu amic. Però clar, s'empenyen en dividir-nos i fer guetos. I això és el primer que s'hauria de treballar, des del meu punt de vista, en tot el tema de l'educació. I la gent pensa que, o sea, que hem de fer coses grans. Jo penso que hem de treballar del dia a dia i les coses que tenim, però és massa difícil. No sé, és la meva experiència. No, el que penso és que, a veure, quan treballem perquè hi hagi canvis, hi ha una cosa, jo crec que venim de dècades en les que per fer coses pagaves 20 euros a una ONG i te n'oblidaves i la teva consciència estava tranquil·la i ja estava. Jo crec que ara això ja no és així. O sigui, nosaltres, per exemple, el que fem, i ho hem fet des del principi, perquè nosaltres no, o sigui, al final som un conjunt de persones arreplegats que hem fet coses, no? I al final som una resposta popular. El que diem quan expliquem les coses que passen al mar, perquè clar, les coses que passen aquí potser estan com més properes i te suenen més, no? Però el mar és un àmbit molt difícil.
quan expliquem una mica la realitat d'aquestes situacions en tots els àmbits, en jocs com aquí o a les escoles, en centres cívics, etcètera, etcètera, li diem, la gent moltes vegades se sorprèn perquè no coneixia aquesta realitat, aquesta vulneració de drets, etcètera, etcètera. I quan acabem, sobretot en les escoles, diem als nens i a les nenes, ara, quan hem acabat aquesta xerrada, vosaltres teniu un superpoder, que és el superpoder de la informació. Abans no teníeu aquesta informació, no sabíeu què passaven aquestes coses, aquestes vulneracions aquí i allà. Ara heu d'usar aquest superpoder, aquesta informació amb responsabilitat. Això vol dir que quan veus al teu voltant comentaris racistes o situacions desiguals, etcètera, etcètera, no t'has de callar perquè tu, no la ONG a la que li pagues 20 euros, tu eres part d'aquest canvi. Perquè som cada una de nosaltres que fem aquest canvi. No, ningú altre vindrà, ningú partit polític ni ningú altre, un altre planeta vindrà a salvar-nos. Som nosaltres i amb la nostra responsabilitat d'aquest coneixement que hem de fer que les coses canviïn. I per això, si és veritat que tenim les administracions en contra, perquè aquesta desigualtat està molt enraizada des de sempre, però bueno, els canvis s'aconsegueixen. Nosaltres, hablo de mi libro, nosaltres hem aconseguit posar el senyor Salvini, ministre de l'Interior d'un país europeu com és Itàlia, demà al matí estarà assegut al banquillo de los acusados en el Tribunal de Palermo, i així una vegada cada mes. Perquè ell deia que nosaltres érem los malvados, no sé què, una missió que vam fer en l'estiu de 2019, i és ell el que està acusat de segrest i d'abús de poder. O sigui, no nos hagamos pequeños, perquè els estats, les administracions volen fer creure'ns que nosaltres som els petits, i nosaltres tenim molt de poder, el que hem d'utilitzar-lo per canviar les coses. Una cosa, yo estuve en Palencia hace 3 años y he visto un cartel dice la República Islámica de Cataluña, porque había una señora al lado de Ernest Maragall sentada en el Parlamento, había 2 o 3 marroquíes y tal. Es una cultura, es una gente, hay gente de todo. Pero la gente, voy a la universidad de aquí, en Tarragona, y ves que la mayoría son magrebíes y chicas. Y van a estudiar. Cuando vamos a hacer una charla, la mayoría, hasta más que los españoles. Aquí viene y yo le veo cosa, es política. Es política, es la extrema derecha, el fascismo, lo que sea, le llamamos, en lo contrario, le meten la religión, le meten la raza, le meten tal, tal, tal. Yo, por ejemplo, en los años 70, teníamos 5 primos de Siria. ¿Por qué? No queremos hacer la mili, tenemos el bachiller superior, pero vinimos a la universidad. 3 primos míos es una cosa... Pero bueno, para ver no cómo la gente... 3 quedaron en Barcelona, estudiaron. Uno oculista en la clínica Barraquer. Otro pediatría, se casó con una de Sabadell, tiene una clínica de los niños en Sabadell, son mujeres de allí, una clínica, y otro es medicina general. Yo fui a Bilbao, estudié ingeniero, soy ingeniero. No he pedido nada, todo de mis padres y el mío. Y yo he trabajado en grandes empresas por mi sudor, no tengo ningún padrino, ni el Busdey, ni Vox, ni José María, nadie. De mi trabajo. Y otro primo mío estudió capitán de barcos. Allí está jubilado, vive en Alicante. Y esto, quiero decir, hemos venido, no hemos robado a nadie, ni hemos hecho daño a nadie, hemos triunfado de la vida por nuestro sudor, en nuestro trabajo. Y respetamos donde estamos y acostumbramos. Yo estuve 7 años presidente de los comerciantes en Saló, hacemos cursillos para que la gente estudiara el catalán. No había nadie más que marroquíes y senegaleses. Es una cultura. 7 años estuve ahí, hacemos cursillos gratis, paga la sanidad. No había nadie, todos son marroquíes y senegaleses estudiando.
y hablas con algunos marroquíes o senegaleses, hablan el catalán más estado está. No estamos haciendo daño a nadie. No, ese inmigrante, Muhammad, fulano, no. Respectamos donde estamos. Y uno nos da el pan o el agua, respectamos toda la vida. Pero hay gente... Laura, no sé, porque me he ido mañana hoy. ¿Has hablado del nuevo pacto con Albania? No. Vamos a ver. Bueno, Italia ahora mismo está bueno, de hecho ayer en el Parlamento italiano se hablaba lo que se quiere hacer es deportar a las personas que lleguen a Italia, las que pasan. No, es que no van a llegar. No van a llegar, van a ir directamente a Albania, exactamente. O sea, no pasan por Ni siquiera pasar por Italia, directamente llevarlas a Albania, a campos de detención, etc. Mañana creo que dicen el montante. Pues en eso estamos. De hecho, este verano negociaron con Túnez, un dictador que hizo un golpe de Estado el año pasado y ha generado un terrorífico. Y él una vez más abrió fronteras y dejó salir 4.000 en 2 días para crear esta crisis y poder cobrar más. Y ahora tenemos Albania, que será el siguiente paso, que era un poco lo que quería hacer Gran Bretaña con Ruanda, un poco lo mismo. Eddie Rama, el primer ministro, que no es presidente albanés, dice: mi amiga Italia me pide ayuda, yo estoy aquí, claro. Sí, claro, cambio de está basado el Estado albanés está basado en la mafia italiana. Bueno, sí, sí. No, y al final, vuelvo a hacer la pregunta: ¿quiénes son los traficantes? Y todo esto es lo que se intenta legitimar ahora con el Pacto Europeo de Migración y Asilo, que nos lo vamos a comer con patatas, así que igual nos vamos activando o algo, no sé. Porque como Pedro Sánchez quiere poner la medalla, pues esto va a ir para antes de ayer. Entonces... Pero el pacto este es el año que viene, habrá otro, porque ¿qué pasa? Que hay que negociar. Porque será demasiado flexible incluso, y entonces van a decir que... hasta llegar al límite de Alemania. O sea, han hecho buena a Merkel. Sí, sí. En todo caso. Merkel era una persona, porque no se por lo menos expulsaba a los refugiados. Pero es que Scholz los está expulsando. O sea, todo lo que entró por Merkel, por estar expulsando Scholz del Partido Socialista. No, y los verdes en el gobierno. Y también los verdes en el gobierno. Sí, sí, sí. Se nos está quedando un estamos aquí, somos parte del cambio. Se nos está quedando un estamos convencidos. Bé, doncs bueno, gràcies Laura, gràcies Maria, gràcies Antonio, perquè bé, les experiències en primera persona són les més importants i és, bueno, ha estat un plaer poder compartir aquesta tarda amb vosaltres. I res, ho deixaríem aquí i, si no estic malament, ens veiem el dia 10 de desembre a les 12 del migdia a plaça de la Font. Laura? Sí, sí. Sí, hi ha la concentració per la Pau, que organitzarem la coordinadora Espalmare Mortum conjuntament el dia 10 de desembre, que és el Dia Internacional pels Drets Humans, a la plaça de la Font. I esperem que aquest dia puguem fer un clam, no?, obert i un crit ben fort dient que sí a la Pau i no a la guerra. I esperem comptar amb la presència del Martí també, no? Sí, el Martí Olivella també. Sí, no? Sí. Perquè estan fent tota una campanya els pacifistes de Aturem les Guerres, i llavors la idea és lligar-ho tot, tenint en compte que és aquest dia, i llavors té una serrada. Molt bé, doncs gràcies.